Quan era petit mai no sabia respondre a la clàssica pregunta sobre què voldràs ser de gran. I és per això que ara de gran he decidit provar-ho tot. De moment he descobert l'ofici de pilot d'avió, de locutor de ràdio, de pagesa i de detectiu privat. I encara n'hi ha algun més que ja he descobert i tinc gravat i que estic preparant per poder publicar. Faig aquesta introducció per agrair la rebuda que ha tingut la sèrie i per demanar-vos sense cap mena de vergonya que us subscriviu, que cada diumenge hi haurà un episodi nou. Per posar en context el vídeo que esteu a punt de veure, heu de saber que tot sorgeix d'un vídeo que ja teniu publicat al meu canal i que es titula Un dia a la vida d'un detectiu privat. Avui us ensenyaré tot el que no va acabar sortint en aquest vídeo. El 28 de febrer de 2025 vaig viure un dia a la vida d'un detectiu privat, Francisco Marco, també conegut com a Paco Marco. Em va convocar a les 9 del matí al carrer Provença Maribau i ell ja m'esperava esmorzant amb la seva parella Melissa a la terrassa del cafè Pamboli. Només arribar no vaig poder evitar fer les dues preguntes que últimament m'obsessionen i que crec que són molt bons paràmetres per conèixer una persona. La primera és, quant temps d'ús tens al mòbil? Com es mira? Ajustes? Ja sé la contrasenya del detectiu. No, la canvio cada 15 dies. Sí? Sí, clar. Aquí, tiempo de uso. Ah, molt bé. 3 hores, tio. Tens menys temps d'ús que l'altre dia vaig anar a fer una pagesa, menys temps d'ús que una pagesa. Sí? Que tenia 4 hores ella. Això està molt bé, eh? És sorprenent. És que el mòbil és una arma de destrucció massiva. Però tu deus treballar molt amb el mòbil, també. Treballo molt amb el mòbil, treballo molt amb el xat, treballo molt amb tot. Clar. Però el mòbil no s'ha d'utilitzar tant. Ja. Perquè si tu poses un telèfon pel mig, perds tota la privacitat. Clar. I la segona pregunta que faig sempre, bueno, no la faig sempre, però estic una mica obsessionat, quants cafès et fas al dia? Doncs aquest serà el tercer. Hòstia, són les 9 del matí, família, eh? Uau. Ara li he preguntat a la teva parella que com és la vida amb tu i em diu que canvia molt el detectiu que la persona i és una mica el que estaves explicant. Bueno, sí, que jo en la meva vida particular, o sigui, odio el conflicte, no m'agraden les discussions. I una altra cosa és el meu personatge professional, on jo estic permanentment en un conflicte, perquè jo al final surto a defensar o a atacar en nom del meu client, i llavors, clar, òbviament, com a detectiu, es fan... O sigui, jo no vaig a ningú a dir-li hola, soc detectiu i et vinc a investigar, li haig de presentar un personatge, no? Ara ja és molt més difícil perquè el meu rostre és molt conegut i llavors em complica molt tot el que feia abans, que era el que jo li he dit sempre teatrillos, no? Que són crear personatges i crear circumstàncies per treure informació. Com un plató una mica, no? Al teu voltant. És un plató. Jo provoco que la persona que tinc davant es cregui que està en unes circumstàncies determinades que li permeteixin estar relaxat i explicar-me el que ell no vol explicar. Jo he contractat sales d'hotel per muntar tot un espectacle perquè entri una persona i m'expliqui alguna cosa que ell no vol explicar-me. Però jo posaré tots els mitjans perquè ell es senti relaxat i m'expliqui això. Hòstia, que bèstia. Llavors, això que jo crec que és una de les parts que m'ha fet gran com a detectiu, és una cosa que a mi no m'agrada en lo personal. No podria viure en una situació on jo estic amagant circumstàncies de la meva vida i en la meva professió ho estic fent constantment. Quan es va haver acabat el tercer cafè del dia, vam acomiadar-nos de la Melissa i vam anar amb taxi fins a l'oficina de la seva empresa, que actualment es diu The Marco Company. I després de presentar-me a l'Eva, que treballa amb ell, vam gravar un petit vídeo per publicar a xarxes, que us vaig gravar especialment per vosaltres, també en horitzontal, perquè no hagueu d'entrar a les aplicacions del diable. Bon dia, família. Estic amb el millor detectiu d'Espanya, Paco Marco, i li preguntaré unes quantes coses i tu em diràs si és il·legal o legal. Rebuscar la bessura d'una altra persona. Absolutament legal. Sí? Hòstia. Gravar la propietat privada. Dintre de la propietat privada, si t'obre la porta a l'investigat, legal. Si ho fas des de fora o tal, il·legal. Seguir una persona allà on vagi. Legal. Encara que t'arribis a fer pesat, és a dir, jo et veig que m'estàs seguint, portes... Si és molt intens i és molt sistemàtic, o sigui, no és un treball de detectiu, il·legal. Gravar d'amagat una conversa. Si el que grava forma part de la conversa, legal. O sigui, és a dir, si ell ens està gravant a nosaltres i nosaltres no ho i ell sabem, no forma part de la conversa, il·legal. Utilitzar el mòbil d'un altre, és a dir, si tu ara marxes, t'agafo el mòbil, trec informació i me la passo. Il·legal. Però si jo t'he donat autorització, legal. O sigui, és a dir, si jo t'he donat la meva contrasenya, és legal. És legal. Vale. I per últim, ser infidel a la teva parella? On està? Això fa 30 anys era un delicte a Espanya i és un delicte a alguns països, però a Espanya no. Es pot ser infidel? No, es pot ser infidel o sigui, el divorci no és culpable a Espanya. O sigui, és a dir, tu et divorcies
i no et diuen has sigut infidel, ets molt dolent i llavors et penalitzen. No, he sigut infidel. Vale, legal. Absolutament. Doncs fins aquí. Just després li vaig ensenyar el meu outfit i li vaig preguntar si era adequat per un detectiu privat. Per mi m'he posat outfit de detectiu avui. Ah, sí? Sí, com el veus? A veure, un detectiu el que ha de passar és desapercebut. Per tant, has de portar la roba més anodina del món. El cotxe, nosaltres quan comprem cotxes, comprem el cotxe més venut de l'any anterior. Hòstia, boníssim. Amb el color més venut de l'any anterior. Sí, el més normal. Has d'anar normal i t'has d'adaptar als llocs on vas. O sigui, no és el mateix fer un seguiment a la mina que fer un seguiment a Pedralbes. Llavors t'has d'adaptar a les circumstàncies. Per tant, a l'outfit. Mal. I tot seguit em va respondre una sèrie de preguntes de resposta ràpida. Hi ha algun cas que no acceptaries mai? Sí. Tot el que afecta a menors i a gent gran i a dones maltractades. Has vist algun mort? Sí. Has vist alguna vegada armes? Sí. Quin és el teu restaurant preferit de Barcelona? Hòstia, em poses en un compromís perquè dino i sopo tots els dies fora de casa. Quins són els restaurants on ara mateix passen les coses importants a Barcelona? El Via Veneto, sense dubte. Via Veneto encara, Perquè històricament ha estat el Via Veneto. Sens dubte. Tots els restaurants que tinguin privats. I hi ha molt pocs que tinguin bons privats i que siguin bons restaurants. El Coure, per exemple... Coure és un restaurant i Novo passen coses i que té un bon privat. El Químia també té un privat bo. A la Porta li agrada molt l'Alquímia, no? Sí. El Botafumeiro, ara que es diu La Porta, també, perquè té bons privats, també passen coses. Quina diries que és la marca de mòbil més segura? iPhone. Jo quan et vaig conèixer em vas explicar que què feia no tenint una BlackBerry, que la BlackBerry era indestructible i ningú et podia... Clar, però la BlackBerry va tancar. Jo era l'únic tio que portava BlackBerry quan tothom portava iPhone. Jo fins a l'iPhone 12, o alguna cosa així, vaig portar sempre la BlackBerry. Hòstia, i realment era més... Molt més segura. Com a detectiu privat, que has vist molts casos d'enganys i de mentides i tal, qui enganya més, els homes o les dones? Si parles des d'un punt de vista de les infidelitats, jo crec que en aquests moments sí potser una mica més l'home, però ja està... Hi ha molta infidelitat per les dones. Hi ha molta infidelitat. A la vostra generació hi ha molta infidelitat per tot arreu. Et guardes sempre un as a la màniga? Sempre. No és que em guardi asos o que tingui informació que pugui comprometre algú, no? Perquè aquesta no la utilitzaria, però sé com trobar-la perquè ningú em toqui els nassos, que és innecessari. I per últim, i per saber què és el que més investiga com a detectiu, li vaig fer ordenar de l'1 al 10 diferents professions depenent de si les havia investigat més vegades o menys. Futbolistes. 5. Sí, has investigat prous futbolistes. 5. Vale. Actors. 9. Cantants. 10. Músics, cantants, famosos. 10. Sí, cap. Cap? No, jo no he dit cap. Vale. Màfies. 2. Empresaris? 1. Número 1. Detectius? Altres detectius? El 7 l'he dit? No. 7. Infidelitats? Ningú pot entrar al meu despatx i dir hola, quiero que usted siga mi pareja, perquè li diré no. Perquè tu no fas aquest tipus de feina. Per tant, el posem a baix. Sí. El posem al 8, que no l'has posat. Periodistes? No he investigat mai un periodista. Sí he investigat filtracions. Vale. Llavors, la filtració, al final, està afectant un periodista. Però no he investigat directament el periodista. Vale, sí. He investigat filtracions molts cops. Vale. El posem al 6, que el tenim. Advocats? Molts, també. Vale. El posem al 4. Però advocats, per exemple, perquè han sigut testaferros, perquè no s'han presentat a un judici per retrasar el judici i llavors diu que estan malaltons i els tens de puta mare, però clar, ells necessitaven processalment establir això. Però també hem de pensar que el meu client número 1 són els advocats. Llavors tinc molt conflicte d'interès. Molt conflicte d'interès. Clar. Està allà tot el dia l'advocat. I per últim, i jo crec que potser t'hauries d'haver guardat-lo, polítics? No tant? No tant. He investigat molta corrupció política. És a dir, molt empresari que ha pagat a polític. És més o menys el mateix que amb el periodista. Vale, que està entremig, però... Clar, jo he investigat, per exemple, per què aquesta empresa obté contractes i no la meva.
Al final tu comences a investigar el per què. Clar. I si et surt un polític pel mig, mala sort. Doncs bueno, posem en el número de Meri, ja no sé Exacte. què era, però moltes gràcies Paco Marco i ha estat fabulós el dia d'avui. Moltes gràcies per mirar-me i comenteu si hi ha algun ofici que us agradaria que descobrís.